Bon dia, benvinguts a la matinal que avui dediquem a la veu digital en català. De fet, n'hem fet unes quantes ja de digitals, de matinals, no tots en línia, moltes vegades presencials, i ara les combinem sobre consum i llengua, sobre dades, sobre recursos, sobre, també sobre l'occità, sobre la llengua de signes, és a dir, que anem parlant de molts temes que es vinculen a la llengua. Enguany ja n'hem preparat 7, avui és la... És la primera que fem i crec que la d'avui és molt important perquè el món és digital i les tecnologies ara són en espais que són inimaginables o que eren inimaginables abans. Som en un món sense fronteres i, tot i això, continuem vehiculant la informació i articulant les relacions entre persones i organitzacions, sobretot amb les llengües. I, per tant, ara les llengües normals han de ser també digitals en totes les esferes vitals, tant sigui el lleure, la feina, l'escola, l'empresa. Crec que per una llengua també ser digital és la llicència imprescindible per viure. Avui parlarem de la veu digital i agraeixo als que sou aquí avui per escoltar els nostres ponents i, òbviament, agraeixo als ponents que ara prendreu la paraula. Agraeixo a Baibars Kulevi de Col·lectiva't, a Joan Montaner, de Softcatalà, que ens parlaran dels projectes de Codi Obert. Ens parlarà del projecte AINA, Arnau Serra, del Departament de Vicepresidència i Polítiques Digitals, Marta Villegas i Maite Melero, del BCC, del Barcelona Supercomputing Center. De les tecnologies de la llengua i el català ens parlarà també Anton Ferret i Xavier Fisa, de la Vini. Anton Ferret, cap de servei de la Direcció General de Política Lingüística, que ens presentaran el directori en línia i el panorama de recursos. Com us dic, avui parlarem de la veu digital perquè hi hem estat treballant i perquè els catalans ho demanen. Més del 70% dels catalans usen el català a la missatgeria mòbil i en les xarxes socials, i ho fan, en un 50% ho fan sempre o gairebé sempre. I ho fan més a les grans ciutats, i ho fan més com més joves són, gairebé el 83% dels joves de 16 a 24 anys, que això és una franja un tant per cent molt alt. Recordeu que moltes vegades es diu que els joves no utilitzen el català. No, és que no el tenen per habitual, però sí que l'utilitzen en contextos diversos. El digital n'és un i és important que hi treballem i que fem fàcil que el català hi sigui present. També s'utilitza més, com més estudis tenen les persones, arriben al 90% les persones llicenciades i diplomades que usen el català en aquest entorn, òbviament i molt sovint, de manera, com és lògic també, no excloent amb l'ús d'altres llengües, perquè l'entorn digital és sovint multilingüe. En tot cas, nosaltres, a Catalunya, volem ser sense reserves al món digital i tenir-hi veu pròpia, per tant, que sigui en català, perquè pensem que no té sentit viure en català, en la naturalitat del dia a dia, i haver de canviar el castellà o l'anglès o en alguna altra llengua quan connectem tecnològicament per fer qualsevol d'aquestes coses que són tan quotidianes també avui, com donar instruccions per posar una alarma o engegar la ràdio o la televisió o buscar qualsevol informació a internet i tantes altres coses ara i les que vindran. Volem ser-hi i volem ser-hi perquè, diguem-ne que hi tenim el dret de ser-hi també, com a llengua mitjana europea que som, amb una vitalitat en molts àmbits molt clara i també, a més, amb una vitalitat important ja en l'entorn digital. Penseu que no donaré dades perquè molts les coneixeu, però si som 7.000 llengües al món, números rodons, només el 5% d'aquestes 7.000 llengües tenen presència a internet i el català hi és. I, per tant, aquest pas que a nosaltres ens diferencia de moltes altres llengües ha de ser sempre treballat perquè que sigui garantit aquesta continuïtat i aquesta presència a internet. Que sigui on són les tecnologies, d'entrada, o com deia, com a opció d'entorn multilingüe, ha estat i és un objectiu del govern de Catalunya i continuarà sent aquest objectiu, continuarà sent important. És evident que ara la trajectòria passa per la veu, amb la veu ens relacionem directament també, digitalment, i ha de ser en català simplement per ser com a país, per ser com a comunitat, per ser com a col·lectiu, però també per arrenglar-nos amb les llengües que tenen un poder polític, demogràfic, social i econòmic que és similar al nostre. I, per tant, jo crec que tenim tots els elements per continuar
els elements i la trajectòria feta per continuar amb aquesta aspiració. La Direcció General té una agenda de política lingüística, té una agenda que fomenta les tecnologies lingüístiques i també que treballa per la disponibilitat en català de productes i serveis i que, a més, va ser reforçada el 2019 amb un argument molt clar perquè deia els consumidors catalans ens van dir que el 90% volen els assistents de veu en català. Per tant, ens impel·leixen a treballar en aquesta línia, una línia que havíem reprès, evidentment, que havíem començat, iniciat feia un temps i que com a element, diguem-ne, algun element a remarcar, doncs voldria dir que ja vam fer un acord el 2016 amb Google per millorar el seu projecte de veu d'alta qualitat i que els va permetre millorar productes que incorporen la veu en català, com el traductor amb reconeixement de veu o la transcripció instantània. Vam fer, com a govern, vam prendre l'acord d'impulsar transversalment l'impuls del català digitalment i sobretot amb la veu, amb les direccions generals de la societat digital, la de política lingüística, òbviament, mitjans de comunicació, el CSICAT, Atenció Ciutadana i també la Fundació.cat per treballar de manera cooperativa, que em sembla que és el millor en aquest àmbit, en aquest entorn. També la Direcció General va impulsar un acord que és important en aquesta línia que avui ens convoca, que és ampliar les clàusules de contractació que ha de respectar, que són d'obligat compliment per l'administració, perquè inclogui també les obligacions en relació a les interfícies amb contingut lingüístic, tant de pantalla com de veu també en català, sempre que sigui factible. I vam desenvolupar un projecte per determinar la situació del mercat i definir estratègies concretes per incorporar-hi el català, que vam presentar després públicament en polítiques digitals i el que és clar, va quedar clar, i estem treballant en aquest sentit, que cal una infraestructura per reconèixer, per comprendre, per interpretar i per generar llenguatge d'una manera automàtica, tant oral com escrita. I això és el que estem treballant. Un govern que vol la sobirania plena de la llengua que li és pròpia ha d'impulsar també aquest element, no? Aquest element clau d'aquesta incorporació del català. El projecte AINA que avui també presentarem deriva d'aquest projecte i el presentarem de la mà del BCC i en sabrem la situació del desenvolupament. Jo confio que rebi aquest projecte fons com a projecte de Next Generation que vam presentar, el qual optem, i això ens donarà una més tranquil·litat i una més força per impulsar-lo. És un projecte de país que ha de facilitar no només la incorporació de veu, sinó facilitar que aquests serveis que es presten als ciutadans des del govern i des de les empreses i des de les entitats puguin també incorporar aquestes aplicacions. Coneixerem també molt de detall els projectes i les experiències de codi obert. De fet, començarem per aquest espai, ara mateix, quan jo acabi aquests mots d'introducció, que funcionen ja. I a mi em fan una especial il·lusió de presentar-los avui en aquesta matinal, perquè ja en veurem aplicacions reals. Són projectes als quals de sempre hem donat suport i difusió, perquè ja els tenim aquí i perquè els podem començar a fer servir. I també us presentarem el directori en línia i el panorama de recursos que hem impulsat des de Política Lingüística i que presentarem de la mà, com he dit abans, del servei del cap de servei d'informació i difusió, Anton Ferret, i de Xavier Fises, de la Vínia. En aquests moments, doncs, ara se dirigeix ja la paraula als primers ponents i jo us dic que, entre tots, hem de continuar treballant des de tots els entorns possibles, siguem on siguem, perquè la tecnologia continuï sent una oportunitat per ampliar l'espai lingüístic i no se'ns converteixi en un fre que el redueixi. Sabem que les llengües que no van passar de l'oralitat a l'escriptura no van progressar. Aquest mateix paradigma és el que ara tenim sobre la taula. Les que no es digitalitzen també quedaran enrere. Per tant, el català no hi vol quedar. Ser digital és la llicència per créixer. Avui presentarem projectes que ho demostren, que estem treballant en aquesta línia. Comencem amb Ibars Kulevi, de Col·lectivat, i amb Joan Montaner, de Softcatalà, perquè ens exposin els seus projectes. Moltes gràcies a tots. Endavant. Moltes gràcies per invitar-nos. Es fa molta il·lusió estar aquí, perquè des d'inici el Departament de Cultura ens dona molt suport per
executar els nostres projectes per aportar a la llengua. Doncs, abans de tot, vull començar una mica explicant el nostre projecte, però al final parlarem de Catotron, que és síntesi de la parla del català. Bàsicament, bueno, és com emblemàtic en el sentit que donem veu al català amb les tecnologies innovadores, noves. Doncs, primer de tot, jo sóc Baibars de Collectivat. Collectivat és una cooperativa de treball associat sense ànim de lucre i som treballadors de coneixement. I el que treballem és sobre el territori, llengües minoritzades, i fem recerca sobre llengües i pobles minoritzades i també desenvolupem tecnologies innovadores sobre aquestes llengües. Dins del nostre equip tecnològic tenim un lingüista computacional, un enginyer de dades que sóc jo, un altre científica de dades. Doncs, quan vam començar a executar projectes, vam veure que va haver-hi una manca de recursos digitals en català i com que el nostre objectiu és generar coneixement obert, vam començar creant conjunts de dades oberts en català sobre la parla. Doncs volia començar amb això perquè la història que tenim, la nostra col·laboració amb el Departament de Cultura està molt vinculat amb això, que a part dels certs recursos que vam generar, un recurs molt important era per crear un conjunt de dades de Parlament, bàsicament aportant els enregistraments que ja estan a la pàgina de web i crear un conjunt de dades per facilitar la creació de tecnologies innovadores que al final ens ajuda ara amb tot el procés d'AINA per definir i institucionalitzar la producció d'aquest conjunt de dades, que potser en el bloc 2 parlarem d'això. I també volia destacar aquesta feina de dades obertes i conjunt de dades oberts, perquè el Departament de Cultura també està treballant en això i juntament amb el Departament de Cultura vam crear un informe de banc de dades per impulsar el subministrament de dades obertes lingüístiques d'administració pública. És a dir, per assegurar que la llengua tingui recursos digitals, el Departament de Cultura està treballant i nosaltres vam aportar per definir les coses tecnològiques, tècniques, estructures de dades, formats, etc. És a dir, en general, a part de les eines i recursos que estem generant, l'estratègia en si estem intentant aportar. Doncs, entrant a Catotron, que és el motor de síntesi de la parla que vam desenvolupar, Una de les altres coses que vam veure que faltava era un síntesi de la parla modern pel català i perquè en el seu moment, de fet, al desembre de l'any passat, 2020, el motor de síntesi de la parla que Google utilitzava era molt, molt antiga. És a dir, és una tecnologia que existeix, però la qualitat és molt, molt baixa. Quan ara us ensenyaré alguns exemples, ara no és així. A partir de gener d'aquest any, Google ara té un motor molt més modern, però encara que sigui així, no és, està basat en xarxes neuronals com el Catotron. I abans de començar a explicar-vos una mica l'eina, com funciona i com és la qualitat, cal destacar que el nostre projecte i que el projecte que explicarà Joan Muntaner de Softcatalà, nosaltres estem representant els esforços de la comunitat. Els nostres projectes existeixen no només per la nostra feina, sinó les aportacions de la comunitat, diversos voluntaris, desenvolupadors independents, hi ha diversos grups que també ajuden a preparar les dades obertes, altres dades obertes, conjunts de dades oberts, que Joan explicarà aquests temes també. Doncs,
per començar i ensenyar-vos com era just abans del desenvolupament del Catotron, el que proporcionava Google, la veu era així. La veu antigua de Google en català. Doncs és molt difícil d'entendre, però el que diu és la veu antiga de Google en català. Doncs com una frase més llarga de Wikipedia explicant el català. El català té 10 milions de parlants, dels quals quasi la meitat o són de llengua materna. Doncs és l'eina bàsica que es pot trobar com una eina oberta. Google ho tenia no com un servei, efectivament, però com la veu que sortia al Google Translate com quan s'introdueix una frase en català, llegia amb aquesta veu. No era en el seu moment la veu més avançada disponible. De fet, hi va haver-hi hi ha un projecte que tenia el suport de la Generalitat, que es diu FastCat. També és un projecte obert de programa lliure que tenia la tecnologia de la dècada anterior. I la qualitat era així. Escriviu aquí el text. I el que vam proporcionar és Catotron, que està basat en xarxes neuronals, les tecnologies ara que són més innovadores, encara que sigui volem continuar el desenvolupament i implementar noves tecnologies perquè les tecnologies estan avançant molt, molt ràpid i la qualitat és així. Escriviu aquí el text. Per donar-vos la comparació de la nova veu de Google, és així. Escriviu aquí el text. És bastant bé, però encara no és una veu neuronal. Doncs us ensenyo algunes frases més de, potser una mica més llargs, per fer una comparació més i acabo. Aquest projecte neix als serveis territorials a Barcelona. Aquest projecte neix als serveis territorials a Barcelona. Doncs ja veieu, la qualitat no és l'única diferència entre el servei de Google, que és molt, molt recent, i la nostra, sinó també estem disposant tota la tecnologia obert en el seu codi com programa lliure. Està al GitHub, que és molt habitual per obrir el codi, obrir la tecnologia en si, i qualsevol desenvolupador, qualsevol persona tecnològica tècnica pot descarregar els models, el codi, i pot implementar la seva aplicació. Tot i que totes aquestes tecnologies són més com prototips, que no tenim un producte en si que és comercial, però sí que, com la comunitat, estem intentant implementar aquestes tecnologies, aprofitar aquestes tecnologies en altres projectes de la comunitat que Joan Muntaner ara parlarà sobre això. Doncs passo la paraula a Joan i moltes gràcies un altre cop per l'oportunitat. Gràcies. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-nos a participar en aquesta matinal. Com dèiem, Vibers, us presentarem un projecte, System.cat, que espero que és més una prova de concepte, però que aglutina diferents eines que en els darrers anys, mesos, s'han anat desenvolupant, com per exemple el Catotron o Mycroft, un assistent de codi lliure, i us vull presentar aquesta prova de concepte. Llavors, un momentet. Bueno, primer de tot, jo sóc Joan Muntaner, membre de Softcatalà,
que és una entitat que treballa des del voluntariat per fomentar l'ús del català a informàtica, internet i les noves tecnologies. Llavors, fa temps vam detectar que hi havia una mancança en tot el voltant de tecnologies de la llengua i els darrers mesos hem aconseguit, amb l'ajuda de la comunitat, de diferents actors, desenvolupar moltes peces, petites peces, que juntes permeten muntar un assistent virtual ja és factible. Llavors, us volem presentar assistent.cat. S'ha de dir que qui hauria d'estar fent aquesta presentació és en Kieran O'Reilly, que és el desenvolupador principal d'assistent.cat, però no ha pogut ser, per això em toca a mi, que he participat més amb la banda de Mycroft. Aleshores, què és assistent.cat? És una prova de concepte per demostrar que la tecnologia per muntar un assistent virtual en català ja és disponible. I tot això està possible gràcies als esforços de la comunitat amb el suport del Departament de Cultura, però essencialment desenvolupadors independents que han posat el seu gra de sorra. Aleshores, com funciona assistent.cat? Doncs primer, necessitem tenir un reconeixement de la parla. Això s'ha pogut fer gràcies a corpus de veu com Common Voice o Parlament Parla, elaborat per Col·loactivat. I gràcies a això s'han pogut entrenar motors de reconeixement de la parla lliures i gratuïts pel català. Assistent.cat, en concret, fa servir el motor Bosch, que potser no és el millor en quant a qualitat de reconeixement de la parla, però sí que és el més àgil. És a dir, que això en un assistent de veu és molt útil. I què més necessitem per tenir un assistent de veu? Doncs síntesi de veu, és a dir, generar veu a partir de text. I bàsicament tenim els dos motors que ha presentat en Vibers abans, el FESCAT, que bueno, té una qualitat acceptable, però té un gran avantatge, que és molt ràpid i això és pràctic. Llavors, hem de tenir present que és tecnologia de fa més de 10 anys. I Catotron, que ens l'ha presentat en Vibers abans, té una qualitat excepcional, molt bona, però té la pega de que el temps en generar l'àudio pot arribar a ser alt. Llavors, amb assistent.cat podem triar el motor de síntesi de veu, però d'entrada fem servir FESCAT, que és prou bo i té un rendiment òptim pel que volem. Llavors, què fa servir assistent.cat per sota? Quin és el motor que fa servir? Mycroft. Mycroft és un assistent virtual de codi lliure obert que respecta molt la privadesa, és a dir, el pots tenir funcionant amb un aparell petit, amb una Raspberry Pi, amb el teu propi ordinador, sense dependre d'ordinadors de tercers. És molt modular, per exemple, el pots configurar, si vols, per fer servir el motor de reconeixement de Google, però també el pots fer servir perquè faci servir el motor de reconeixement Bosch que tinguis instal·lat en el mateix ordinador. Llavors, és molt modular. S'ha traduït gràcies a l'impuls de Softcatalà i especialment a les alumnes del màster de traumàtica de la Universitat Autònoma de Barcelona aquesta tardor passada. És una feina molt engorrosa i gràcies a la seva ajuda vam poder finalitzar-lo. Finalment, Mycroft té una característica que és tan modular que pots programar noves skills de forma relativament senzilla i ajustar-les al teu cas d'ús, a la teva necessitat. Doncs programes una habilitat, un skill, que reconegui unes ordres i executi unes respostes. Llavors, què és assistent.cat? Realment, és simplement, només, passa que això de només és molt, és simplificar-ho molt, és una interfície web que es comunica amb un Mycroft instal·lat en un ordinador, en un servidor. És a dir, és una finestra a un Mycroft que està en una màquina. Llavors, això té unes limitacions en el sentit que no permet habilitats per llegir el teu correu, perquè és una finestra pública, assistent.cat. Llavors, les habilitats que són personals o que requereixen dades personals de l'usuari no les hem habilitat a assistent.cat i que encara ara hi ha poques habilitats disponibles en català o enfocades al servei, al mercat catalanoparlant. És a dir, un exemple, l'habilitat predeterminada de notícies posa les notícies dels Estats Units. Bé, doncs, hem hagut de fer una habilitat que posi les notícies de Catalunya Ràdio. I el gran avantatge és que Mycroft és de codi obert, distribuït i amb llicència lliure. Tu te'l pots baixar, personalitzar, ajustar i funciona molt bé. Bàsicament, l'esquema és aquest. Si tenim un front-end, una interfície de presentació que és el que veu l'usuari,
que és una pàgina web, assistent.cat. Sisplau, no hi entreu tots, perquè si no, ara us volia fer una petita demostració. I després el backend, que és la rebotiga, la sala de màquines, on hi ha Mycroft, on hi ha Mycroft, i Mycroft s'encarrega d'interactuar amb els motors de síntesi de veu i de reconeixement de veu. I ara m'agradaria fer-vos una petita demostració amb assistent.cat. Jo l'he posat ara que vull parlar amb l'Ona, però una de les coses que estem orgullosos és que pots triar veu femenina o masculina. En què et puc ajudar? Un moment, que em vull assegurar de que em sentiu. Sí, fantàstic. Llavors, podem posar-li... Ara mateix estem fent servir la veu d'Ona a Festival, a motor de Festival, ho podíem fer a Catotron. Ara farem una petita prova. Ei, Mycroft, qui ets? Soc Mycroft, una IA, de codi obert. Li posarem Festival perquè va una miqueta més ràpid. I ara doncs, podem interactuar amb aquest assistent i fer-li preguntes invocant primer amb la paraula d'activació. Hey, Mycroft, qui és el president d'Andorra? No hi ha cap president d'Andorra. L'actual copríncep d'Andorra és Joan Enric Vives Sicília des del 12 de maig de 2003. També podem, amb habilitats fetes ad hoc, podem consumir recursos que puguem trobar a internet. Per exemple, en qui ara em va desenvolupar una habilitat molt simple, que és perquè t'expliqui un conte. Ei, Mycroft, explica'm un conte. Aquí tens el conte del gegant egoista. Bàsicament va buscar el conte a la pàgina web d'una ama de contes de curs per tres i agafa un conte. Ei, Mycroft, prou. Ei, Mycroft, prou. La forma que tenen, li podem dir atura't i tal. Si no volem haver d'estar dient ei, Mycroft, cada vegada, li podem desactivar la paraula d'activació, però aleshores tot el que diem ho intentarà processar. Llavors, prefereixo no fer-ho de moment. Una última demostració, bueno, un parell de demostracions menys. Ei, Mycroft, cerca a la Viquipèdia català. Estic cercant a la Viquipèdia sobre català. El català o valencià és una llengua romànica parlada a Catalunya, al País Valencià com a les Illes Balears, Andorra, la Franja de Ponent com a la ciutat de l'Alguer com a la Catalunya del Nord, al Carxa com a i en comunitats arreu del món. També podem posar les notícies. Ei, Mycroft, notícies Catalunya Informació. Aquí tens les notícies d'aquesta hora de Catalunya Informació. La davantera que prefereixen jugar al fet d'estar al Barça. Per tant, no posin problemes. Més complicades seran les sortides. La definició de la paraula, però, és... Fitxa. Si us fixeu aquí a la banda dreta, aquí hi ha el xat, diguem-ne, on Grau es veu... té un valor de 17,5 miliradians. Aquí es veu com... el que ens diu Mycroft i també el que reconeix el motor de la parla. Llavors, de vegades, si no vocalitzes bé, cal repartir-li i amb una dicció més acurada. I a marge de millora aquí. Llavors, tenim una habilitat en desenvolupament que m'agradaria ensenyar-vos, que està feta per Aleix Martínez, un estudiant d'enginyeria de sistemes audiovisuals de l'UPC de Terrassa, que ha fet està fent el seu treball de final de grau precisament sobre Mycroft en català. Ha fet una anàlisi del projecte i està desenvolupant una petita habilitat que bàsicament és per practicar les taules de multiplicar. Encara no està ajustada, però perquè veieu que bueno, si tens una idea, és fàcil programar una cosa. Llavors, ei, Mycroft, treballem les taules de multiplicar. Ei. No sé què significa això. Ei, Mycroft, practica la taula de multiplicar del 5. D'acord, et preguntaré la taula del 5. 5 per 1? Ei, Mycroft, 5. No t'he entès, pots repetir. Ei, Mycroft, 5. Pots repetir. No, ei, Mycroft, 5. Ei, Mycroft, 5. Partida cancel·lada. Bueno, no està capaç de dir 5 bé.
Efecte demo. Us prometo que això funciona. Però bueno, perquè vegueu el resum, deixo de compartir la pantalla. A veure si sóc capaç... No, stop, sí, perdoneu. Bé, doncs això és assistent.cat, una prova de concepte de com les diferents peces que defineixen un assistent de veu virtual ja estan plenament disponibles en català. És a dir, tenim reconeixement de veu en català, de qualitat acceptable, molt, però bona, comparable al de Google. Tenim síntesi de veu en català de diferents qualitats. Tenim un motor d'assistent de veu traduït al català on s'hi ha de treballar, s'ha de millorar, però funciona, és funcional i funciona, i tenim habilitats i en podem fer de noves. És a dir, podem adaptar les habilitats de l'anglès al mercat catalanoparlant i podem crear-ne específiques pels usuaris catalanoparlants. Llavors, i tot això fet des de la comunitat, amb diferents programadors, diferents grups de treball, i assistent.cat encaixa totes aquestes peces i ho fa fàcil perquè la gent pugui jugar, provar i donar la seva opinió. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Baibars i Joan. Us trasllado un parell de preguntes. Us les dic totes dues ara. Hi ha una pregunta per en Baibars i una pregunta per en Joan. Totes dues són de Jordi Saludes Closa. La pregunta que fa per en Baibars és com mesurem la qualitat de veu emesa? I la pregunta que fa per en Joan és si pots repetir el nom de l'estudiant que ha desenvolupat l'habilitat de les taules de multiplicar. Gràcies. Entenc que la pregunta és avaluar la qualitat de la veu de síntesi de la parla, motor de síntesi de la parla, no? Com enteneu vosaltres també. Bueno. Sí, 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 és això. Això és més un art que una ciència, això que passa a l'acadèmia, és a dir, recerca també, el que es fa és fer enquestes als usuaris per dir quina d'aquestes veus sembla més natural. Això d'una banda, és a dir, no podem fer-ho com programàticament, com ho fem per reconeixement de la parla. D'altra banda, sí que podem definir, sabem més o menys, com fer-ho en termes de fonètica i lingüística. Una cosa que és important és la qualitat en si, és a dir, quan no hi ha soroll, no se sent robòtica, això és efectes de freqüències, etc. Una altra cosa és la naturalitat. Naturalitat és la fonètica, depenent del context de la paraula. Si, en més de fonètica, volia dir pronunciació i prosodi. Doncs si està fent correctament altes i baixes impacte de la paraula. I al final una altra cosa és que tecnològicament sí, el model respon a la puntuació. És a dir, quan posem un interrogatiu és diferent si posem un punt i si posem una coma, si ho detecta, etc. En aquest sentit, sí que separem bastant bé els models basats en xarxes neuronals artificials que d'anterior, com es diu, models estadístics, com de FastCat, i els models de Google també, que el prosodi no processa bé aquests models estadístics i també no reacciona, no sap detectar interrogatorius de les puntuacions, etc. Tot i que nosaltres també hem de treballar perquè no funciona perfectament, tot i que és així, això és una pregunta de dades, és a dir, estem treballant amb Catotron per millorar les dades i treballar, millorar una mica l'arquitectura i per la tecnologia en si, per la naturalesa de la tecnologia, tenim la possibilitat de
introduir tots aquests elements de la qualitat de la parla per un model de síntesi de la parla. Sí, l'estudiant que ha fet el treball de final de grau és Aleix Martínez, estudiant menorquí de 21 anys, però que estudia a l'UPC de Terrassa l'enginyeria de sistemes audiovisuals. Llavors, el director del treball de final de graus li va suggerir fer-lo al voltant de Micro. A ell li va agradar molt la idea, es va posar en contacte amb nosaltres. Llavors, bueno, tinc ganes de que entregui el treball al TFG i el puguem veure. Llavors, l'habilitat de les taules de multiplicar encara no està acabada, però pensa que us la volíem presentar perquè bueno, es tracta d'això, de que un cas d'ús es pot cobrir fàcilment amb poques hores de programació amb Mycroft i que aparegui a system.cat. Vull dir, si teniu més interès, busqueu el codi de system.cat, que està lliure, és GitHub, i podreu contactar amb nosaltres. Gràcies. I encara dues preguntes més que jo us les traslladaré, però crec que també les traslladaré després quan ens parlin del projecte Aina, a veure si teniu alguna cosa a explicar per aquesta banda. Són de Jordi Llorente, totes dues, i ens pregunta si s'ha desenvolupat, en el vostre cas, en l'àmbit del Codi Lliure, alguna eina per fer resums de textos o per donar titulars en català, i també pregunta quin és el paper que juga en tot això els models tipus GPT-3 o BERT. Jo crec que Joan pot respondre millor a aquesta pregunta, no, Joan? Bueno, jo anava a dir el mateix de tu. No, a veure, que tinguem coneixement de Softcatalà, encara no hi ha una eina, almenys pública, per fer extracció o resums de textos pel català. Sí que és veritat que som optimistes en quant a la tecnologia. És a dir, aquests models lingüístics que esmentaven són el present i el futur, i el cost d'adaptar-los en altres llengües cada cop s'està reduint més. És a dir, un cop tens el model lingüístic per una llengua determinada, hi ha mètodes, sistemes per adaptar-los a altres llengües. I, per tant, som optimistes en el sentit de que, si no existeix, almenys no en tenim coneixement de forma pública per fer extracció o resum de textos o generació de titulars, som optimistes i els hi hauran. Per posar un exemple, motors de reconeixement de la veu, cada cop és més senzill, entre cometes, generar-los per més llengües. I cada vegada es necessiten menys dades, es necessiten dades. I per això el Common Voice i projectes com el Parlament Parla de Col·lectivat són importants, perquè hi ha eina, són molt importants, perquè sense dades tots aquests models de llengua no és impossible fer-los. Però sí que és veritat que cada vegada és més senzill i reaprofitar feina feta per altres llengües. Per tant, som optimistes. Doncs responc per Softcatalà. Només volia mencionar que Softcatalà té un transformer, és a dir, un model entrenat de BERT. Bueno, no és un model, són tres models. Dos models, una Roberta i Calbert. Està a GitHub amb el nom Julie Bert i bueno, no són GPT-2, però són Bert, models de Transformer. Es pot fer certes tasques, tot i que necessita programació, és a dir, no és una aplicació senzilla que es pot entrar i fer bàsicament aquestes tasques que menciona la pregunta, però els models estan disponibles. A més, jo crec que l'equip d'Aina de Barcelona Supercomputing Center estan fent coses paral·leles. A més, probablement utilitzaran més dades per entrenar els models de transformers, però elles explicaran millor què estan fent. Moltes gràcies, Baibars i Joan. Donem per tancada aquesta primera part dedicat als vostres desenvolupaments. Crec que ha sigut molt interessant i que tots hem pogut veure coses molt concretes i que hauran captat per descomptat l'interès de tota la gent que ens està escoltant. En aquest moment, 107 persones ens estan escoltant i ens estan veient. Passem al segon bloc de continguts d'aquesta sessió. Tenim amb nosaltres l'Arnau Serra, de la Direcció General de Societat Digital del Departament de Vicepresidència, Polítiques Digitals i Territori,
la Maite Melero i la Marta Villegas del Barcelona Supercomputing Center ens parlaran del projecte, d'aquest projecte de govern, d'aquest projecte tan important que és eina i que serà clau també pel futur del català en l'àmbit de les tecnologies de la veu. Si us voleu anar connectant i obrint les càmeres. Gràcies, Anton. Em sembla que el host m'ha de deixar començar el vídeo ara. És que m'havia tret ell automàticament. Hola, bon dia a tothom. Moltes gràcies per l'interès. Ja ho ha dit abans l'Esther Franquesa i no ens cansarem d'insistir-hi. El desenvolupament i ús de sistemes d'assistència virtual en veu i d'altres tecnologies del llenguatge avancen i és essencial que la llengua catalana hi sigui. No ens podem quedar enrere. I menys ara que la pandèmia ho ha remogut tot. Ha provocat i accelera canvis d'hàbits, noves formes de treballar, de relacionar-nos, d'organitzar-nos com a societat. I cada vegada les persones interaccionem més amb les TIC i cada vegada menys ho fem a través de teclats, de ratolins o de pantalles tàctils, sinó que hi parlem amb la veu. I això ho hem de poder fer en la nostra llengua. Si podem parlar així en veu alta amb màquines tan quotidianes com l'ordinador o el cotxe o la nevera o la famosa torradora o aquella persona gran que viu sola i ha de parlar amb el robot que l'acompanya, això ho hem de poder fer en català. Justament amb l'objectiu de garantir-ho, ara fa mig any va néixer el projecte AINA, impulsat pel Departament de Polítiques Digitals, ara de la Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori, amb la col·laboració del Barcelona Supercomputing Center, aquí la Maite Melero i la Marta Villegas del BCC us en parlaran ara tot seguit amb més detall. Només un parell de pinzellades. El projecte AINA ha arrencat amb una aportació inicial del govern, amb una aposta també per finançar-ho amb els fons Next Generation europeus. Ho comentava abans també l'Esther Franquès. El primer recurs generat amb AINA, que ara ho comentaran també els companys, és un corpus de llengua catalana, el més gran creat fins ara, necessari per entrenar els algoritmes. En aquest sentit, la Generalitat ha proveït de moment tota la informació dels seus llocs web i del DOC també. Aquí el repte és incorporar les diferents variants dialectals del català i diferents registres lingüístics. No és el mateix un registre col·loquial, literari, així més llegit, un més administratiu. Això us ho explicaran molt millor la Maite i la Marta. Només abans, deixeu-me mencionar dues iniciatives del govern en les quals s'emmarca AINA. Una és l'Estratègia d'Intel·ligència Artificial de Catalunya, anomenada Catalonia.ai, que es va aprovar el febrer del 2020, i l'altra, que també ho mencionava abans l'Esther Franquès, el Consell de Direcció per a la Promoció del Català en les TIC, que es va constituir el 2019 per acord de govern i que està format per representants de diversos departaments de la Generalitat amb l'objectiu d'adoptar iniciatives conjuntes. Res més, moltes gràcies i endavant Maite i Marta. Hola, no puc engegar la meva càmera. Serà que el... Ara. Va. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar-nos a parlar d'AINA i de les tecnologies de la veu. Jo començaré explicant una miqueta el context tecnològic d'aquest moment i la Marta Villegas parlarà més en concret dels objectius d'AINA en les tecnologies de la veu. Jo recordo que vaig començar a parlar de la necessitat d'integrar el català als assistents de veu amb xerrades que em convidaven a fer cap a l'any 2018, que va ser l'any en què es va comercialitzar Google Home en castellà. Abans havia sortit per l'anglès el 2016, Alexa havia encara sortit abans, el 2014. La famosa torradora de l'Àlex, això va ser el 2019. Ara estem al 2021 i en l'àmbit tecnològic han passat coses i veurem una mica quines coses han passat. Primer veiem aquests assistents més populars que a poc han anat incrementant el nombre de llengües.
encara que malauradament cap incorpora el català, encara. Tot i així, molt impressionant la feina que està fent Softcatalà amb Microsoft, realment. Veiem que hi ha una certa variabilitat entre el nombre de llengües que incorporen uns i altres. Per exemple, Siri incorpora moltes, tot i que segurament la qualitat és menys bona que Google Home. En molts casos també s'incorporen variants dialectals, no? Per exemple, l'anglès té variants índies o britàniques, americanes, australianes, etc. Inclús l'espanyol també, Google Home i Alexa tenen variants mexicanes o variants peninsulars. En fi, veiem que a poc la diversitat lingüística arriba als assistents de veu. Anem a veure quan el català també pot arribar a formar part d'aquest ecosistema. Un assistent de veu el que fa, ja s'ha dit, és convertir el so en dades lingüístiques, amb això necessita tècniques de reconeixement automàtic de la parla, ha de desxifrar la intenció, aquí intervenen tècniques de processament del llenguatge, després recuperar la informació i generar una resposta amb síntesi. A la base de totes aquestes tecnologies hi ha una cosa fonamental, que són les dades lingüístiques. Com us deia, han passat coses i una cosa grossa que va passar ara ja fa uns anys, però que la influència de la qual encara s'està notant de forma progressiva, és l'aparició en el 2017 de l'arquitectura Transformer. És una arquitectura neuronal que és diferent de les anteriors. Com potser ja sabeu, les xarxes neuronals són una tècnica d'aprenentatge automàtic que, tot i que es remunta bastant enrere, als anys 60, no es va començar a generalitzar fins a l'última dècada. La primera xarxa neuronal era molt senzilla. El seu inventor, de fet, era un psicòleg cognitiu, no un informàtic, i es va inspirar en les neurones com a unitat de processament i la connexió entre les neurones per emmagatzemar i processar informació. Per tant, de la mateixa manera que el cervell humà aprèn dels exemples, les xarxes neuronals artificials aprenen també a partir dels exemples. D'això se'n diu aprenentatge supervisat. Per exemple, perquè un sistema aprengui a reconèixer imatges de gats, li hem d'haver dit o l'hem d'haver ensenyat moltes vegades un gat i dir-li això és un gat. Això es fa a través de conjunts de dades específicament anotades per la tasca que vulguem aprendre o que la màquina resolgui. Amb els últims anys, la potència computacional de les xarxes s'ha anat fent cada cop més, les xarxes s'han anat fent cada cop més complexes gràcies a la potència computacional, amb més connexions i sobretot més profundes, és a dir, amb més capes. Per això, sobretot a partir del 2012, parlem d'aprenentatge profund, o en anglès deep learning. Les tecnologies de la llengua en concret han experimentat un salt tecnològic molt important en aquests últims anys, lligat a aquesta revolució de les xarxes neuronals que ha arribat a tot l'àmbit de la intel·ligència artificial. I com us deia, l'última gran disrupció va arribar el 2017 amb l'aparició d'aquesta arquitectura neuronal novedosa anomenada Transformer. Aquesta arquitectura va aparèixer primer en l'àmbit de la traducció automàtica, però no va trigar gaire a expandir-se a les altres. De fet, està en el procés d'arribar a totes a tots els aspectes de l'aprenentatge automàtic. El Transformer, bàsicament, molt ràpidament, fa servir un mecanisme anomenat d'atenció en lloc de xarxes de models arquitectures anteriors, com xarxes convolucionals o recurrents que s'havien utilitzat fins aleshores. Aquest nou mecanisme és capaç de mantenir la informació de context al passar d'una capa neuronal a l'altra. I això permet, com per exemple, desambiguar el sentit de les paraules. Això és fonamental en traducció automàtica, distingir el cor musical del cor com a múscul cardíac, per exemple. I també aquesta informació de context permet gestionar bé fenòmens com concordança o correferència. Com us deia, aviat el Transformer va ser utilitzat en altres àmbits del processament del llenguatge i això va donar lloc a també a un fet
fonamental, que és l'aparició dels models massius de llengua. El 2018, Google va aplicar Transformer en lloc de per traduir, el va aplicar a dades monolingües en anglès que van generar aquest model massiu de llengua. Bàsicament, un model de llengua aprèn la probabilitat d'una seqüència de paraules a partir de text, text normal, text no anotat, gràcies a estratègies com ara, per exemple, emmascarar o amagar algunes paraules dintre de la frase. En concret, el primer model de Google es diu BERT, Bidirectional Encoder Representation for Transformer, i aprofita només la part de l'encoder del Transformer. Vull dir que el Transformer té encoder i decoder, agafa només la part de la codificació. Se li emmascara un 15% de les paraules de cada frase i el model aprèn a endevinar les paraules que s'han emmascarat. Això seria una manera d'aprendre, diguem-ne, autosupervisada. Les dades no són anotades, el model aprèn ell sol amb l'input. BERT és un model massiu, model gran, computacionalment complex, té 340 milions de paràmetres, 24 capes. Està entrenat sobre un corpus ben editat perquè consta de llibres, en total 800 milions de paraules de llibres i la Wikipedia en anglès, que això serien uns 2.500 milions de paraules. L'èxit de BERT és immediat perquè serveix per multitud de tasques dintre del processament de la llengua. De seguida es fa una versió multilingüe entrenada sobre corpus que combina 100 llengües simultàniament i això també serveix per demostrar que les xarxes neuronals són capaces d'aprendre de diferents llengües i transferir aprenentatges d'unes llengües a les altres. Després ve GPT, 1, 2 i després 3, que és el segon model massiu de llengua d'OpenAI. Aquest aprofita la part del decoder, del transformer, per tant, té capacitats generatives. Aquest s'entrena per predir la següent paraula donat un context previ. I a partir d'aquí ja la cursa s'accelera i cada pocs mesos apareix una nova variació sobre aquesta arquitectura original. Des de l'any passat, Google, per exemple, utilitza aquests models per resoldre el 100% de les seves cerques, augmentant molt la seva precisió i qualitat. Per tant, tenim un abans i un després dels models preentrenats de llengua. Aquests models d'aprenentatge profund, entrenats amb dades massives, són capaços de generalitzar sobre els factors de variació superficial de la llengua i això els dona aquesta capacitat que us deia de transferència entre llengües i entre tasques. És veritat que per construir un model general de llengua, per exemple, pel català, necessitem quantitats massives de text, però, com us deia, aquest text no cal que sigui anotat manualment, és suficient que sigui text en català. Per tant, això seria, per una llengua, tenir un model d'aquests és un recurs de primer ordre que es pot després adaptar a resoldre multitud de tasques lingüístiques, reentrenant després amb conjunts anotats molt més petits dels que es necessitaven abans. De fet, quan més massiu el model preentrenat, més petit cal que sigui el corpus anotat per la tasca. Per exemple, amb només 10 frases s'ha ensenyat al model GP3, que és el més gran que hi ha per l'anglès actualment, a escriure un assaig sobre per què els humans no han de tenir por de la intel·ligència artificial. Això ho podeu trobar aquest i molts altres a la xarxa. Per tant, l'aprenentatge per transferència i els models preentrenats han obert les portes a una supervivència digital que abans només es podia garantir per a les llengües globals. El futur d'aquests models massius d'aprenentatge profund és molt engrescador i la investigació avança en qüestió de mesos. Tot això pel que fa al processament de textos. Com ha afectat tot això al processament de la parla? Doncs, aproximadament un any després de l'aparició de BERT, entre finals del 2019 i començament de 2020, apareixen dos models de reconeixement de veu que són end-to-end, basats en Transformer. End-to-end vol dir que els diferents mòduls de reconeixement de veu, l'acústic, la pronunciació, el model de llenguatge, s'entrenen alhora. Aquests transformers de veu, diguéssim, s'anomenen Transformer Transducer. Un és de Facebook, l'altre és de Google. I, a l'igual que hem vist en el processament de llenguatge, amb aquests models textuals que deia,
els Transformers han estat un punt de partida fonamental per als avenços més recents de l'últim any, diguéssim, en el camp del processament de l'àudio i de la veu. L'equivalent a BERT, en parla, seria el model WAV2VEC de Facebook. Al igual que BERT, WAV2VEC s'entrena predint unitats de parla a través de parts emmascarades o amagades de l'àudio. I de la mateixa manera que BERT aprèn de text sense anotar de forma autosupervisada, això, provant d'endevinar les paraules amagades, WAV2VEC utilitza també l'aprenentatge autosupervisat per aprendre a reconèixer la parla a partir de dades d'entrenament no etiquetades, és a dir, àudio no transcrit. L'última versió que WAV2VEC ha publicat és molt recent. Es tracta de WAV2VEC 1, amb una U, que Facebook va publicar tot just fa un parell de setmanes. En aquesta gràfica veiem el resultat dels dos sistemes de Facebook. La penúltima columna seria el resultat del model autosupervisat, WAV2VEC, que dèiem, que només amb una hora de dades d'entrenament etiquetat supera els resultats de tècniques anteriors que utilitzen 100 vegades més dades etiquetades. A l'última columna veiem el resultat d'aquest sistema que han publicat fa dues setmanes, el no supervisat, que és amb 0 hores d'entrenament etiquetat, que també resulta molt competitiu. I a més s'ha de tenir en compte que aquesta comparació s'està fent sobre sistemes de reconeixement de l'anglès, que són de molta qualitat, ja que l'anglès disposa realment de grans conjunts de dades etiquetades. D'acord? Per tant, veiem que aquesta versió web WAV2VEC 1 aprèn a reconèixer l'àudio només escoltant l'àudio. És evident que veiem l'impacte que té en l'anglès, on realment tindrà un gran impacte és en les tecnologies de la parla per les llengües que tenen poques dades anotades. En aquesta gràfica veieu els resultats que ha publicat Facebook de reconeixement no supervisat en diverses llengües. Aquí l'error rate és de fonema i no de paraula, però com a referència, en la gràfica anterior teníem que el sistema de 2015 d'anglès, que era Deep Speech, molt bon sistema, tenia una word error rate de 13-25. Per tant, aquests resultats de base són realment excel·lents, perquè estem parlant de 0 dades anotades. Inclús per llengües com el Swahili, que té ràdio amb poques dades, d'àudio, diguéssim, també té un resultat molt competitiu. Com queda, doncs, el tema de les dades? Doncs, dir que aquests avenços en aprenentatge no supervisat, amb transferència interlingüística i en els models preentrenats són una molt bona notícia per centenars de llengües que disposen de pocs recursos. I, si bé és cert que, com he estat dient, amb menys dades podem fer aplicacions de més bona qualitat i que no cal invertir gaire en dades anotades, per exemple, en transcriure àudio, segueix sent vàlid l'afirmació del principi, és dir, que les dades són fonamentals. En aquest cas, si volem, dades primàries, text, àudio, etc. I que quan millor sigui la qualitat d'aquestes dades, en termes de diversitat, grau de neteja, etc., millor. I pel moment també, quantes més millor. I ara passo la paraula a la Marta, que ens dirà com està tot aquest tema en el cas del català. Marta, quan vulguis, jo puc passar les diapositives per tu. Gràcies, Maite. Gràcies per la introducció a l'estat de l'art. Super clarificador. I també voldria agrair que ens hagueu invitat en aquesta matinal i felicitar els presentadors anteriors, el Vaivars i el Joan Montaner, doncs, per la seva presentació i les demos, que han estat super, super interessant, i sobretot per la feina que hi ha al darrere de tot això, que òbviament és molta i porten molts anys amb això. Doncs jo molt ràpidament refrescaré els objectius d'AINA. Repassarem una mica l'estratègia del projecte.
veurem molt ràpid els resultats que ja hem anat tenint, no? I ja recordarem on podeu accedir als resultats. I finalment parlaré ja de veu i em centraré bàsicament en una iniciativa col·laborativa de recollida massiva de veu. Ho veurem en seguida. Sí, Mike? Gràcies. Doncs recordar, no, els objectius d'AINA. AINA, l'objectiu principal és proveir el català de les infraestructures lingüístiques necessàries perquè es pugui desenvolupar aplicacions d'intel·ligència artificial i tecnologies a la llengua, amb especial èmfasi, doncs, als assistents de veu, a agents conversacionals i la traducció automàtica, sense deixar de banda, però, altres aplicacions, com algú ha preguntat, el resum automàtic, classificador de textos, tot això també hi entra. L'objectiu últim és que la inclusió del català a les aplicacions sigui rendible i atractiva per a les empreses del sector. I aquí incluïm tant empreses locals, val, com les grans empreses d'àmbit global. Per elles, incloure el català ha de ser rendible i atractiu, no? I AINA ha d'ajudar a fer aquest pas. Per tant, hem de posar a l'abast de la indústria i també de la comunitat científica a tots aquells recursos necessaris que permetin i facilitin el desenvolupament d'aplicacions en català. I aquí hi ha tres grans línies o tasques a fer, que és produir i aconseguir grans quantitats de dades massives, però també de qualitat. No val només el greedy approach que s'ha fet fins ara, no? D'aconseguir dades com sigui, sinó que les dades també han de ser de qualitat, han de permetre la traçabilitat i el poder reproduir experiments. Aquest és un objectiu d'AINA claríssim. Després també tenim la generació de models preentrenats a la llengua. La Maite ens n'ha parlat ara fa un moment, i la generació, com no, de dades anotades que serveixin per adaptar aquests models preentrenats de la llengua tant a tasques específiques, no? I després, finalment, també avaluar els sistemes amb aquestes dades anotades. Bé, pel que fa a estratègia i conceptes, és només recordar que AINA és essencialment un projecte d'infraestructura lingüística. No volem, l'objectiu d'AINA no és desenvolupar aplicacions concretes, amb això entraríem en competència amb la indústria del sector i no és aquest l'objectiu d'AINA, al contrari, és donar suport a la indústria del sector proveint d'aquesta infraestructura bàsica. Tenim claríssim, com hem dit, el valor de les dades. La Maite ja ens ha ensenyat, no?, que la tecnologia avança molt ràpidament, però les dades sempre són persistents i estan allà. Per tant, som molt conscients també que únicament des de la iniciativa pública, de la implicació del sector públic, el català es pot garantir el subministrament suficient de dades. No hi ha cap proveïdor de dades que sigui capaç de proveir dades suficients en el nivell que es necessita dintre la tecnologia del deep learning per la llengua. Per tant, aquí la implicació del sector públic és clau i necessari. I aclarir, doncs, això, no? Que apostar per les dades és una aposta segura, doncs la tecnologia canvia, però les dades sempre les tindrem i podem, així que la tecnologia canvi i surtin noves propostes, noves arquitectures, sempre tenim les dades per tornar a reentrenar i per tornar a posar-nos al dia. Per tant, una tasca fonamental d'AINA és desenvolupar aquesta infraestructura de recollida i neteja de dades. La neteja de dades és un procés costosíssim en què s'ha d'invertir moltes hores i molts esforços, que difícilment una empresa o un organisme per si sol ho pot fer perquè necessita una feinada i molts recursos, i aquí AINA és on dona suport i on ha de solucionar això. Sempre amb l'implicació, com he dit abans, doncs, dels grans proveïdors de dades, que és última hora l'administració pública i organismes públics, no? Clau també és la vigilància tecnològica. Hem d'estar al dia perquè les coses canvien ràpidament. Ens n'anem de vacances i quan tornem ens ho han canviat tot. Per tant, hem d'estar al dia i vigilants i garantir, doncs, que el sector té les eines i els recursos suficients per
per adoptar les noves tecnologies que puguin sortir i després també estar atents a la vigilància sectorial i del mercat. Hem de veure què necessita el sector i reaccionar ràpidament doncs, per poder-hi donar resposta. I aquí fem una crida, sou benvinguts a adreçar-vos a nosaltres i fer el, vale, comunicar-nos què fa falta, quines prioritats detecteu, quines mancances crítiques hi ha i amb la mesura del possible nosaltres ens hem d'anar adaptant doncs, a aquesta demanda. Molt bé. Finalment, d'estratègia i concepte, només dir, com ja havíem dit en alguna altra presentació anterior, de que AINA es divideix en 6 grans eixos, no? O 6 grans línies de treball, que és la generació de serveis lingüístics bàsics i transversals, que donin suport a l'aplicació de sistemes més sofisticats sobre aquests serveis bàsics. Tota la banda de viver de dades anotades, dades no anotades, com hem parlat. Un cas d'ús amb salut, amb l'àmbit de la salut, que sigui de prova de concepte sobre totes les possibilitats de les tecnologies de la llengua en un àmbit crític com és la salut. Òbviament, tot el que fa models de la llengua, models de la parla, que és el que avui parlem, i la banda de motors de traducció. És clau també per AINA, i així ho entenem, que tot s'ha de publicar, tot el que generi AINA, òbviament, s'ha de publicar en obert, amb les llicències més permissives possibles, llicències que permetin fer també ús comercial, perquè la indústria necessita fer ús comercial. Idealment, publiquem amb CC0 o CC BY, pel que són dades, o la llicència MIT o equivalent pel que són desenvolupaments de software. I també utilitzar les plataformes i llibreries més habituals per desplegar, diguéssim, els recursos que fem. Amb això facilitem l'accés i l'ús als recursos generats. Visibilitzem els recursos en català dintre d'aquestes plataformes i llibreries més habituals, com pot ser Hugging Face i Spacey. I alhora garantim la persistència, i perquè ens beneficiem de la comunitat d'usuaris d'aquestes grans plataformes. És a dir, una vegada que acabi AINA, si tenim tots els recursos a les plataformes més importants del sector, amb una gran comunitat al darrere, diguéssim, això ja garanteix, diguéssim, la persistència i l'actualització en el futur dels recursos. Aquesta és una mica l'estratègia. Pel que fa als resultats, recordar això, que publiquem tots els resultats, el que fa són datasets, els podreu trobar a Zenodo. A sota veieu les URLs dels repositoris. Els models i els datasets de models de la llengua en Transformers els podeu trobar a Hugging Face. Val? I estem treballant amb la gent de Spacey doncs, per posar la pipeline amb Spacey versió 3, que és a dir que utilitza el model Roberta que hem generat i que hem publicat, jo crec que era la setmana passada només, o sigui, perquè Spacey incorpori també dintre del llistat de llengües que teniu aquí de pipelines disponibles en llengües, doncs perquè el català hi sigui. Esperem que, jo esperava que avui ja hi pogués ser, hem fet tard, però segur que la setmana que ve o en els propers dies el català també estarà aquí. Si anem una més, Maite. Gràcies. Doncs estem molt contents. Aquí és una mica l'impacte dels resultats. Estem supercontents perquè fixeu-vos que un dijous vam anunciar que ja teníem els models Spacey a GitHub, no Spacey encara, però sí en el GitHub, i l'endemà ja aquesta gent de GetFlaps ja feia aquest tuit dient que l'havíem agafat ja el model, l'havíem posat en producció i que havíem millorat el seu sistema. No? Això en menys de 24 hores ja havia arribat al mercat en producció, no? I amb això ens fa una il·lusió tremenda. No? Veure també la publicació dels models, no? Del Roberta que hem fet, el Roberta Base a Hugging Face, doncs que en molt pocs dies
ella ha tingut 250 descàrregues, que això és moltíssim per un model Transformers. La gent no descarrega Transformers per passar l'estona, és a dir, que tenir un impacte de 250 descàrregues en una setmana és molt important, no? I també ahir, doncs, em va fer molta il·lusió que la gent de 1MillionBot, que és una empresa que treballa per LEM, estan fent un chatbot per l'empresa per LEM, doncs van utilitzar els word embeddings que havien penjat a Zenodo, els no contextuals, i han fet proves encara en desenvolupament, però ens van dir que els resultats amb els embeddings havien millorat molt els seus resultats i que tenien uns resultats molt, molt bons amb classificació de converses d'usuaris de Parlem. I això, doncs, bueno, molt bé, és donar una mica l'impacte que hem tingut. I finalment, doncs, per parlar ja de la veu, que era el tema d'aquesta matinal, òbviament, Aina, ja ho he dit abans, un de les línies primordials és és dedicada a la veu. Actualment estem organitzant una campanya massiva de recollida de veu amb la col·laboració de diferents actors i organitzacions i la implicació molt directa de l'administració, tant del Departament de Cultura com el de Polítiques Digitals. Estic molt contenta i agraïda a tots els que col·laboren, no? I que estan disposadíssims, que són la gent, doncs, també de Softcatalà, de Col·lectiva, no? El Joan Montaner, el Ciaran, el Vibers, també la gent de l'UPC, la gent de la UOC. No voldria deixar-me ningú, segur que em deixo algú, però dic que hi ha un grup gran de gent de l'àmbit en què estem treballant amb aquesta iniciativa. I té dos grans línies, no? Una és aconseguir dades anotades per l'aprenentatge supervisat utilitzant la plataforma Common Voice, val? Hem detectat, diguéssim, les mancances que hi ha pel que fa al català dintre de les dades de Common Voice, és a dir, falta representativitat geogràfica, falta representativitat també per franges d'edat i també per sexe. Hi ha molta veu d'home però poca de dona. Per tant, farem èmfasi amb aquesta campanya per cobrir aquests gaps i augmentar el volum de dades. També haurem de crear nous textos a pronunciar, diguéssim, els prompts que s'utilitza dintre de la plataforma Common Voice, i farem aquí un esforç d'introduir-ne substancialment bastants i de fer prompts que siguin una mica encaminats a poder-se utilitzar amb assistents de veu. Per tant, introduirem coses com instruccions, com ordres, com fer preguntes o trossos de conversa. Aquesta és la gran aposta que tenim, i això haurà d'estar acompanyat d'una campanya de mobilització que ja anirem organitzant en el seu temps. Aquesta és una línia. I l'altra línia és la de dades no anotades. Abans ha dit la Maite, no? I em dic que, afortunadament, la tecnologia cada vegada permet més treballar amb dades no anotades, amb aprenentatges no supervisat, i aquí el que volem és mirar d'estirar al màxim i de lograr la màxima implementació i desplegament d'aquesta directiva europea sobre dades obertes i reutilització de la informació del sector públic. Això és una directiva que, com molts ja sabreu, es va publicar el juny del 2019, i que el que vol és promoure la reutilització de la informació del sector públic, no? Ja he dit abans que aquí o comptem amb l'únic proveïdor capaç de donar dades suficients pel català, tant textuals com de veu, és el sector públic. I aquí la directiva aquesta ens recolza, i per tant hem de treballar plegats, hem d'ajudar al sector públic, als diferents actors, perquè una cosa és que facin una directiva i et digui, mira, ara has de compartir dades i que siguin reutilitzables i amb els formats més adequats possibles. Però dius, bueno, i això com ho faig, no? I amb quins recursos i amb quina tecnologia? Doncs amb això hem d'ajudar. Estem treballant
crec que ho ha mencionat abans el Baibars, no? Amb el Parlament de Catalunya, estem treballant també conjuntament amb Col·lectivat, doncs per establir un protocol de futur. És el primer, diguéssim, serà la nostra punta de llança, el Parlament de Catalunya. Hem començat amb ells doncs, perquè les dades són CC0, no hi ha problema de protecció de dades i això és garantia d'èxit, és almenys garantia de no tenir molts més problemes addicionals que no els puraments tecnològics. I estem parlant amb ells, treballant amb ells, doncs, perquè en un futur, esperem que no molt llunyà, pugui el Parlament propi tenir el mecanisme perquè vagi subministrant les dades de veu i les transcripcions de les sessions del Parlament de manera adequada i adient, amb bones metadades i amb el format que convingui, perquè qui vulgui treballar amb les dades del Parlament tingui fàcil accés, fàcil descàrrega i no s'hagin de fer com fins ara ha fet Col·lectiva, doncs haver de fer crawlers que són molt farragosos, no? També Col·lectiva aplicarà el crawler, farà un crawler nou sobre el Parlament valencià. Amb això ens aconseguirem dades també en valencià, la qual cosa és molt, molt interessant. I començarem, iniciarem contactes amb ràdios locals per tenir una bona representativitat dialectal i geogràfica. I, òbviament, hem de parlar també, ja vam començar, amb la corporació i amb IB3 doncs, per garantir el subministrament, no ara, sinó de futur, que sigui ja una cosa programàtica i establerta, que quan Aina no hi sigui, això ja sigui un mecanisme automàtic i que sempre tinguem aquest flux de dades que és imprescindible per a les tecnologies de la veu i de la llengua en general. I això és tot. Moltes gràcies de nou per haver-nos convidat i qualsevol pregunta, aquí estem. Moltíssimes gràcies, Arnau, Marta i Maite, per aquesta excel·lent explicació que ens ha donat una mica perspectiva de la força que tindrà aquest projecte Aina i de la implicació i amb exemples i aplicacions ja concretes com aquest que ens has explicat en l'àmbit de les telecomunicacions, al voltant de Parlem, etc. Tenim alguna pregunta? Tenim una pregunta de Clara Tur Muñoz que ens demana en quina mesura Aina pot servir per pressionar les grans empreses tecnològiques, entenem que es refereix a Google, etc., perquè incorporin el català en els seus assistents i també l'incorporin en productes comercials del tipus GPS, etc. I també fa una pregunta a aquesta mateixa persona per saber en quins temps tindrem resultats d'aquestes iniciatives. És fàcil, és molt interessant la pregunta. És fàcil, no cal pressionar massa a Google o a les grans empreses. Si ells tenen dades, prou dades a mà per fer els models o les seves aplicacions en català, els hi costa tant fer un assistent pel italià o l'alemany o l'anglès que pel català. L'únic que necessiten és, l'únic és que hi hagi prou dades i demanda, diguéssim. És a dir, que si hi ha un mercat dinàmic i nosaltres, Aina, és capaç de proveir les dades que ells necessiten i amb poca pressió hi serem. Aquesta és la meva... No sé si la Maite hi vol afegir alguna cosa aquí. No, estic d'acord, eh? Si recordeu les llistes de llengües que sortien dels assistents, bueno, veieu que, de fet, l'objectiu d'aquestes empreses és ampliar, per exemple, Siri està llançat a ampliar aquesta llista de llengües sí o sí, encara que la qualitat potser no està bona com Google. Però Google, per exemple, inclou ja des de fa bastants anys el suec, que té un mercat relativament petit, però que reunia la situació tecnològica idònia perquè pogués ser incorporat sense una gran despesa per part de Google. O sigui que sí, és així. L'altra pregunta no, ja no la recordo, Anton, perdona, eh? Sí, ens pregunta concretament i literalment diu quan els timings, les previsions, les dates en què es preveuen resultats d'aquests projectes que ens heu explicat. Això és ràpid, és a dir...
de resultats ja n'hem tingut un munt, l'impacte que han tingut ja l'heu vist, és a dir, hi ha un Roberta Gran, no? Estem ara compilant més text per fer encara més models. La banda de veu dependrà, diguéssim, aquí una mica de la implicació i de l'agilitat de l'administració pública, no? Dels diferents actors, que la Corpo es posi les piles, que el Parlament també s'hi posin, no? I que de la mà aconseguim dades. Una vegada tinguem dades i estan netes i que, a més, amb veu no cal netejar, i això és també un gran avantatge, la resta és molt ràpid. El coll d'ampolla és aconseguir les dades. Molt bé. Doncs, si voleu afegir alguna cosa més, si no, passaríem al tercer bloc de contingut de la sessió. No, doncs, gràcies a tothom. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Doncs, i passem ara sí al tercer bloc de contingut de la sessió, en què explicarem un projecte que hem impulsat des de la Direcció General de Política Lingüística, però que ha desenvolupat l'empresa Lavinianex, i tenim aquí en Xavier Fisa, que ens l'explicarà, que és una anàlisi de tot el que tenim en aquest àmbit per conèixer exactament quins són tots els territoris en què les tecnologies de veu tenen importància i quin és el paper i la visibilitat que té el català. Aquesta anàlisi que ara en Xavier ens explicarà ens ha permès fer aquest petit directori on trobareu classificats per diversos conceptes tots els projectes, productes i serveis que hem trobat i el grau de presència que té el català. Classificats en àmbits com són els sistemes de reconeixement automàtic de la parla, els sistemes d'interpretació del llenguatge natural, els sistemes de síntesi de la parla com el Catotron que hem vist abans o d'altres, els assistents virtuals amb veu, sistemes de traducció automàtica i altres iniciatives destacades. Com veureu, en cadascun d'aquests apartats, si entreu, i això ho trobareu a la mateixa pàgina de la sessió d'avui, també ho trobareu amb facilitat al nostre web, veureu que hi ha llistats de productes amb una breu descripció, si són de codi obert, si el català hi té presència, i podeu endreçar-ho, si voleu, per aquest criteri, i veureu en quins en té i en quins no en té, i els enllaços per conèixer el producte. La voluntat nostra és de tenir sempre aquest directori actualitzat, però aquest directori s'ha pogut fer com a fruit del treball d'anàlisi i d'observació sistemàtica de tot el panorama, que és la feina que ha fet Lavinia i que ara ens explicarà en Xavier Fisa. Interrompo aquesta presentació, ja tornem a estar, i en Xavier Fisa de Lavinianex serà els que ens farà aquesta explicació, aquesta introducció a tota l'anàlisi que s'ha fet. Per tant, Xavier, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anton, per la introducció. Gràcies en general a tota la Direcció General de Política Lingüística que ens ha permès no només participar en l'elaboració d'aquest directori, sinó poder participar d'aquesta sessió. Una sessió i un directori en el qual hi queden representats pràcticament la totalitat de les iniciatives que la resta de companys han estat indicant en les seves intervencions, a les quals agraeixo molt l'esforç i sobretot celebro molt els èxits que cadascun d'ells individualment estan aconseguint. Si us sembla, comparteixo un document molt sintètic en el qual el que pretenem és donar una vista ràpida a aquest mapeig que hem estat realitzant, que ha recollit totes aquelles iniciatives, serveis, productes relacionats amb les tecnologies del llenguatge i concretament analitzant el nivell de presència de la llengua catalana en tots ells. D'acord? Aquest directori ha nascut amb aquesta primera entrega oferint aquest mapeig durant aquest període que veieu en pantalla, que és del 24 de novembre de 2020 al 12 de gener de 2021. És a dir, com evidentment ja comentava l'Anton, la voluntat és que sigui un directori viu i les principals conclusions que ara compartirem estan subjectes a aquest període en el qual s'ha fet aquest primer exercici. L'estructura que començava a anunciar l'Anton està dividida en dos grans blocs. La primera és la categorització per les diverses fases del procés de la interacció per veu, en el qual ja en participacions anteriors dels companys i companyes ja s'ha fet esment, el reconeixement
processament automàtic de la parla, els sistemes d'interpretació de llenguatge natural, els sistemes de síntesi de parla o altres iniciatives orientades a l'impuls del català en les tecnologies de la veu, i després de productes específics que ja ofereixen un servei concret, d'acord? Específicament els assistents virtuals amb veu i els sistemes de traducció simultània. La primera vista que volem oferir és quin és el volum d'iniciatives identificades que són presents en aquest directori. Són un total de 159 les iniciatives en marxa relacionades amb les tecnologies de la parla a nivell global. Hem volgut representar-ho en aquest doble cercle. Per una banda, el cercle de l'esquerra estan dividit la part de la primera semicercle, que és el de l'esquerra, on estan representats les diverses fases del procés de la parla, que representen doncs el 40% del total d'iniciatives detectades, i a la dreta trobem els productes que en el segon cercle estan subdividits entre els assistents virtuals, amb un 24% de la representació del total d'iniciatives, i els traductors automàtics amb un 36%, perquè veieu una mica la distribució de pesos d'aquesta identificació que hem fet. Passem ràpidament a les principals conclusions. Com he dit, pretén ser un document molt sintètic en el qual, doncs, juntament amb el directori que ha compartit l'Anton, també s'entrega un document més complet on hi són presents el detall de conclusions. Comencem com a primera conclusió per un lideratge general de les grans empreses multinacionals tecnològiques en la majoria de les fases i dels productes que hem esmentat, fent especial focus en IBM, en Microsoft, en Google i en Amazon. Després, en l'àmbit concret dels sistemes de síntesi de la parla, amb diferència a la resta de serveis o d'iniciatives de la resta de les fases de les tecnologies de la veu, els sistemes de síntesi de la parla ocupen un gran espai i bàsicament està vinculat a l'elevat nombre d'iniciatives amb aplicabilitat concreta que hi ha, en concret els serveis d'accessibilitat que donen accessibilitat a col·lectius amb discapacitat visual, per exemple, amb discapacitat visual, o els sistemes de navegació geogràfica, que són àmpliament estesos entre la societat. Després, ja fent esment concret en el nivell de presència del català, del total de 159 iniciatives identificades, 70 estan donant cobertura al català. Això representa un 44,03% del total. Si veiem el pes en aquesta distribució amb la qual s'ha concebut el directori i l'anàlisi, veiem que els traductors automàtics són on més presència té el català. La conclusió és bastant, bastant, bastant natural, i és que dintre de tota la complexitat que pot tenir donar cobertura al català en les diverses fases de la interacció per veu, és en aquesta darrera, que és en la de la síntesi de la parla, on hi sol haver més presència, com dèiem abans. Això, orientat a l'àmbit dels productes, té molt de sentit que siguin els traductors automàtics els que tinguin molta més presència al català. Anirem després parlant dels principals titulars de cadascuna d'aquestes categories. Si fem una comparativa d'aquesta presència i suport al català en les diverses categories que veieu aquí a l'esquerra versus el total de les iniciatives, a la dreta, a nivell percentual, veieu quins són els pesos que tenen la presència del català en aquestes diverses categories. A destacar, com parlàvem, els traductors simultanis i els sistemes de reconeixement de la parla per la seva connexió natural. També la força del català en els sistemes d'interpretació del llenguatge natural i de la síntesi de la parla. N'hem estat parlant en el cas de la síntesi de la parla de diversos projectes que n'esmentarem. Evidentment, les iniciatives que fomenten el català, doncs, hi són sens dubte present, i el baix pes, com ja es comentava en altres ocasions, de la presència del català en els assistents virtuals amb veu.
Com a conclusions principals vinculades al nivell de presència del català, destaquem en l'àmbit global doncs, que hi ha un nivell de presència més aviat baix del català, mitja baix. En l'àmbit concret del reconeixement automàtic de la parla, doncs, el 50% d'aquests sistemes que admeten català estan liderats per multinacionals tecnològiques. Destaquem aquests tres principals serveis, el de Microsoft Azure, Google Cloud i With AI de Facebook. En l'àmbit de la interpretació del llenguatge natural, les Big Tech hi tenen molt poca presència i aquest és un fet molt important a tenir en compte. Sospitem que la manera de poder oferir després la resta de la cadena de valor que pugui donar suport a la presència del català en aquesta fase de la interpretació del llenguatge natural, el que s'està fent és fer servir altres llengües complementàries, com ara pot ser l'espanyol, per poder cobrir aquesta fase del procés i després sí que s'incorporen la resta de serveis orientats ja a donar presència al català. En aquest àmbit del llenguatge natural, molt important les iniciatives de programari lliure i les llibreries amb llicències obertes, com és el cas de Julibert, liderat per l'equip de Softcatalà. En l'àmbit de la síntesi de la parla, és sorprenent perquè, tot i el nivell d'extensió que hi ha dels sistemes d'accessibilitat i de navegació geogràfica, hi té molt, molt baixa presència el català. En l'àmbit de l'accessibilitat és Windows, qui ofereix en el sistema d'accessibilitat nadiu del sistema operatiu el català. I en el cas de la navegació geogràfica, i només de forma parcial, és TomTom, qui ofereix i qui dona suport a aquesta llengua. Relacionat amb les Big Tech Companies, sobretot és Microsoft i Capella, qui estan fent ja des de fa un temps aposta per donar cobertura a la llengua catalana. I en l'àmbit del Codi Lliure, que és una de les iniciatives que hem estat parlant, evidentment, doncs, Catotron com un producte amb un nivell de qualitat i amb unes expectatives de creixement i de connexió doncs, molt, molt, molt interessants. Seguint amb les conclusions del nivell de presència del català, de les iniciatives que hi ha en el seu moment en iniciatives dutes de terme des de la Direcció General de Política Lingüística ja estaven identificades, com les que hem estat comentant de Common Voice, es sumen en aquest primer anàlisi dos de molt interessants, el projecte d'Aina, que tot just les companyes acaben d'explicar, i després assistent.cat, que també ha estat esmentat en aquesta sessió. En l'àmbit dels assistents virtuals amb veu, destacar, evidentment, Mycroft com el principal assistent virtual amb veu que ofereix aquesta cobertura en el català, que és l'assistent virtual amb veu de codi lliure més estès a tot el planeta, i també, com es comentava, doncs, les Big Tech Companies, tot i que ens consta que hi ha iniciatives internes per impulsar i per donar presència a nombrosos idiomes, entre ells els quals el català hi és present, no hi ha cap declaració ferma que d'alguna manera ens permeti confirmar aquesta voluntat. Evidentment, la resta d'iniciatives que estan impulsant la presència del català en les diverses capes de servei necessaris per les tecnologies de la parla, doncs facilitaran, com bé dèiem abans, que les Big Tech Companies puguin assimilar i puguin introduir la llengua catalana amb més velocitat. I per acabar, volíem fer un esment a les iniciatives de Codi Obert, perquè considerem que estan fent un impuls i estan obtenint uns resultats que són molt, molt destacables. Com veieu, del total de les 159 iniciatives identificades, 31 són de codi obert i de les 31, 12 donen cobertura al català. És a dir, en proporció al total d'iniciatives identificades, les iniciatives de codi obert doncs, no tenen una presència d'entorn al 20%, però sí que és cert que hi ha una sensibilitat entorn a la capilarització d'aquests serveis a nivell idiomàtic, que queda representat en aquest cas versus el català, amb un 38,71% de visibilitat i de suport. Principals conclusions en l'àmbit de les tecnologies del codi obert. Darrerament, en els darrers 3 anys, s'han desenvolupat eines claus per al desenvolupament d'experiències conversacionals i aquestes eines són en codi obert,
Un exemple molt clar que també s'ha esmentat és el de TensorFlow. En l'àmbit del reconeixement automàtic de la parla, com a principals iniciatives impulsores estan Bosch i DeepSpeech, que admeten el català. En l'àmbit de la interpretació del llenguatge natural, la iniciativa més potent és Rasa, que tot i que no admet el català, sí que existeixen altres complements que també s'han parlat durant aquesta sessió, que d'alguna manera permetrien a la comunitat desenvolupadora poder accelerar l'admissió del català en aquesta iniciativa. I en l'àmbit de la síntesi de parla, destacar sens dubte, un projecte que, tot i tenir ja un llarg recorregut, doncs encara gaudeix d'una molt bona salut, com és el projecte de FESCAT, i el de Catotron, amb dos que han rebut suport des de l'administració i que bueno, confiem que segueixin tenint aquest suport i aquests èxits derivats. I ja per acabar, en l'àmbit dels assistents virtuals amb veu, doncs, novament, fer esment a la iniciativa de Mycroft, que sent l'assistent amb veu de codi obert més estès entre la societat global, doncs és una notícia molt positiva que tingui presència al català. I ja per acabar, doncs, he deixat l'enllaç web del directori online a través del qual es pot consultar tota aquesta informació i el detall de cadascuna de les iniciatives i que confiem anar alimentant i actualitzant en els propers mesos. Moltíssimes gràcies, Xavier, per aquest panorama. Jo crec que amb tot això tots ens podem fer una idea molt clara de la complexitat d'aquest àmbit, del fet que no es poden fer judicis a priori sobre que la situació sigui allò negativa o positiva, sinó que en les diverses illes, amb les diverses constel·lacions que té tot l'àmbit de les tecnologies de llenguatge, veiem que hi ha àmbits on el català s'ha anat implantant per la presència o per l'esforç de diversos agents i en d'altres on encara hi ha espais per colonitzar. I que de vegades aquests espais, on el català encara no té aquesta presència, són molt visibles. Per exemple, els altaveus més comercialitzats és un el que està generant una demanda important, la preocupació, evidentment, de la ciutadania que utilitza el català i també d'entitats que volen veure ràpidament doncs, la presència del català en aquests àmbits, com ho vol també, evidentment, la política lingüística i el conjunt, crec jo, de la ciutadania que vol tenir el català en aquestes eines. Anirem a veure, veiem com tot això evoluciona. Tenim un diagnòstic que ens permet veure tot el mapa d'àmbits i poder-lo anar seguint i saber exactament com va la situació a cada moment i en cada cas concret, que és el que ens has ofert i el que ens has explicat en aquest treball que heu executat vosaltres. Com que no veig cap més pregunta en aquest moment, doncs donarem per tancada aquesta sessió. Moltíssimes gràcies a tots els assistents i us emplacem a les properes matinals que anirem fent al llarg de l'any de poder-vos-hi també connectar com heu fet en aquesta. Moltíssimes gràcies a tothom, que passeu un bon cap de setmana. Adéu a tothom i gràcies. Yeah. Adéu, fins aviat. Adéu a tothom, gràcies.